Per últim, aquesta convocatòria de projectes locals que hauria de destacar de 3 milions d'euros, que en aquest cas tenim previst de treure-la o a finals d'aquest any o a principis de l'any que ve, que són precisament aquells projectes que dèiem que segueixen els objectius del fons de dinamització econòmica i de transició energètica, però que probablement tenen un lideratge públic o de l'Ajuntament o d'altres ens locals, i que també creiem que han de tenir un encaix en el que són el conjunt dels fons, eh? Per tant, és una convocatòria de 3 milions d'euros. En aquest cas, a diferència del que vam fer el 2023, que estava més fixat per llei, no seria una distribució igualitària, sinó que seria contra la presentació de projectes. Que el municipi o el Consell Comarcal del Seón té la iniciativa o el projecte de presentar, i m'ho invento, no m'ho agafeu com a categoria, un centre d'emprenedoria o d'innovació en l'àmbit agroalimentari, bueno, es pot presentar com a projecte en aquesta convocatòria que sortirà a finals d'aquest any, principis del següent, i per tant, diguéssim, mirarem que hi tinguin encaix tots els projectes d'aquestes característiques, que segueixin els objectius del fons. Ara sí, podem passar la diapositiva i aniríem al que serien ja altres qüestions. I en aquestes altres qüestions, comentar dues coses, bàsicament. Primer, la secretaria tècnica. Una de les decisions que hem pres en els últims òrgans de govern també és com estructurar aquesta secretaria tècnica. La secretaria tècnica, bàsicament, és un òrgan de suport, i com diu el seu mateix nom, no es tracta, diguéssim, de que sigui l'òrgan que prengui les decisions, que això correspon a l'òrgan de govern, sinó el que doni suport a la gestió administrativa, a l'acompanyament dels beneficiaris, a donar la informació que pertoca. I, per tant, el que vam decidir és el següent. Per una banda, l'equip que disposem a la Secretaria d'Empresa, que de fet és un eufemisme això d'equip, perquè és l'Almudena, només la que ens dona suport en això, i creiem que bueno, tenint en compte que és una dotació de 83 milions i totes les transferències i les gestions que hem de fer, doncs costava de donar l'abast amb un sol recurs. Per tant, complementarem l'equip de secretaria amb recursos del propi departament, i això és el que estem fent ara mateix. Però, per altra banda, entenem que a part de reforçar amb recursos del departament el que és l'equip més de la Generalitat de Barcelona, si voleu dir-ho així, necessitàvem una tasca d'assessorament de més proximitat, que donés més capil·laritat al fons, que pogués informar en primera persona des de cadascuna de les comarques i municipis beneficiaris, no? Per tant, en aquest cas, el que farem és un encàrrec de gestió al conjunt de consells comarcals que tenen, diguéssim, territori beneficiari, en el que podran contractar, o no podran, si sí, hauran de contractar un tècnic amb els recursos que els hi transferim. I, per tant, en aquest mateix any l'objectiu és que aquest encàrrec de gestió ja estigui fet i que pugui haver-hi una persona que estigui a disposició de tots els beneficiaris per acompanyar-los en la presentació de sol·licituds, per donar la informació que correspongui i que, evidentment, aniran plenament coordinats amb tot el que fem des de Barcelona. Per tant, la secretaria tècnica és una, i altra cosa és que d'alguna manera cadascú faci les seves funcions, però creiem que era imprescindible tenir aquest element de proximitat perquè, primer, podem detectar molt més fàcilment les necessitats i podem informar amb molta més agilitat de les convocatòries que vagin sortint. Quan hi hagin incorporats aquests tècnics per cada Consell Comarcal, l'objectiu, i això us ho avanço, és fer una sessió informativa com la que estem fent avui, però presencial, a cadascun dels consells comarcals. Això ja ho parlarem quan ho tinguem més enllestit, però creiem que hi ha una part d'informació i comunicació que hem de reforçar perquè, si no, és un terreny abonat a les confusions, a les males interpretacions i a expectatives defraudades que no és el que ens agradaria, Per tant, creiem que ens hem d'explicar més i millor i quan tinguem aquests tècnics dels consells comarcals, al llarg d'aquest any farem aquesta sessió informativa presencial, oberta a empreses, oberta a municipis i a tothom que vulgui venir. Acompanyant aquests tècnics dels Consells Comarcals, també que ho sapigueu, que l'Ajuntament d'Ascó i l'Ajuntament de Vandellòs
posaran a disposició els tècnics que ells considerin a càrrec dels seus municipis, també per donar assessorament, i que formaran part d'aquesta xarxa, diguéssim, d'informadors. I per últim, i en aquesta última columna que veu la diapositiva, també tindrem una convocatòria que és la xarxa d'impuls, que és la que heu vist en una de les partides del 2024, que són aquells recursos que van assignats als agents econòmics i socials i a les cambres per fer aquesta tasca d'acompanyament a empreses, que evidentment en aquest cas sí que estan més focalitzats a públic empresarial, però que també és un personal que ha d'anar a la una, o pretenem que vagi a la una, en tota aquesta tasca d'informació i, diguéssim, de comunicació de les convocatòries i els ajuts disponibles. Per tant, aquesta és la Secretaria Tècnica que es posarà en marxa aquest 2024. Quan tinguem, repeteixo, incorporats els tècnics dels Consells Comarcals, la idea és poder fer una sessió o jo, o qui assumeixi la presidència del Fons de Transició Nuclear, de l'òrgan de govern, doncs poder fer aquesta sessió informativa quan correspongui. Molt bé. Com a altres qüestions, també comentar-vos que l'objectiu, com us deia, és reforçar la comunicació i la informació i també la transparència. Que sapigueu que teniu aquesta web del Fons de Transició Nuclear amb totes les notícies que van sortint, amb tota la informació que compartim en aquesta assemblea. Per tant, la presentació d'avui la tindreu també disponible en aquesta web. I també anirem informant de dues coses. De la distribució que hem anat fent dels fons, i en aquest cas doncs, dels fons del 23, i també de les dades i les convocatòries i les dates de les convocatòries que sortiran contra la distribució del 2024 i que us n'he fet una breu explicació en aquella taula. Per tant, a part de la presentació, doncs, anirem actualitzant la informació de les diferents convocatòries a través de les quals, diguéssim, destinem part del fons de transició nuclear. Perquè tingueu una petita idea del que volem compartir amb tots vosaltres, és pel que fa referència, per exemple, al 2023, és introduir una eina molt senzilla, però que pot ser molt gràfica i clarificadora, que és de totes les transferències que s'han anat efectuant al conjunt de territoris. Per tant, a través d'aquest sistema de Power BI, que és un software senzillet però molt aclaridor, doncs podreu anar veient doncs, com s'han distribuït els recursos per consells comarcals, per cadascun dels municipis, i això ho tindreu en breu perquè fa referència a totes les partides del 2023. Per tant, més enllà de resoldre-us qualsevol dubte que pugueu tenir, doncs que sapigueu que també tindreu aquesta eina a disposició per saber en cada moment com es distribueixen els fons. En definitiva, són molts fons que hem de garantir la millor aplicabilitat possible, que les decisions en el si de l'òrgan de govern moltes vegades no són fàcils a l'hora d'arribar a un consens, però que el compromís del govern, doncs, en la mesura que prenem certa iniciativa en el que són les propostes i en la gestió, doncs és que hi hagi la màxima transparència possible i que en tot moment sapiguem quin és l'ús que se'n fan del conjunt dels fons. I sense més, ara l'Almudena em comenta una cosa en privat. Em pregunteu si podeu fer aportacions al reglament. Com us deia, fins ara ho hem treballat en el si de l'òrgan de govern. A mi em fa una mica de por de parlar en nom del conjunt de l'òrgan de govern perquè hi ha sensibilitats molt diferents, però crec que en aplicació d'aquest principi de transparència jo no tinc cap problema, al contrari, de compartir l'esborrany tal com està a dia d'avui i que en tot cas tots hi pugueu fer aportacions sabent, no?, i tenint clar, que això sí que vull deixar clar, que finalment l'òrgan de decisió, tal com s'està establert per llei, és l'òrgan de govern. Per tant, qui acabarà aprovant la versió final que comencem a tramitar és l'òrgan de govern i la reunió que celebrarem el 4 de juliol. Però, evidentment, doncs, encantat de compartir l'estat de l'esborrany a dia d'avui, amb totes les aportacions que hem rebent, amb tots els membres
de l'assemblea. I dit això, m'he allargat una mica més del que volia, perquè volia fer-ho en menys d'una hora. Hem fet una mica més d'una hora. Esperem que no hagi estat excessivament tediós, perquè algunes coses, quan ho estic explicant, me n'adono que són bastant difícils d'entendre, perquè són molts detalls, moltes xifres, però esperem haver donat la informació amb la màxima claredat possible. Per tant, sense més, tingueu en compte que això, que s'obre el període per fer la sol·licitud d'aquesta segona distribució demà. No s'ha de fer demà, teniu fins al 12 de juliol, però recomaneu començar-vos-ho a mirar aquest correu que us enviarem avui mateix. I després, doncs, tenir present també que atorga un de govern del 4 de juliol, que si voleu fer aportacions al reglament o qualsevol altra consideració que tingueu ganes de fer-nos arribar, a part del que ens heu enviat pel xat, que respondrem la propera setmana, que sapigueu que també ho podem resoldre en la sessió de l'òrgan de govern del 4 de juliol. I sense més, deixeu-me obrir el xat, aviam si hi ha alguna cosa que se m'escapi. No, crec que no. Em sembla que ho hem recollit tot. Com a mínim aquesta era la nostra voluntat. Ho deixaríem aquí. Agraïm-vos la vostra paciència, la vostra atenció i això. I comprometent-nos a donar resposta a tots els dubtes al llarg de la propera setmana. Moltes gràcies.